unes hores cap aquí que anàvem mirant si faria molt de vent, si plauria, si no, però ens hem envalentonat i hem dit fem la Fira del Conill a Vilafant. Benvinguts, benvingudes. Per tant, és un dia molt especial avui per Vilafant. Vull començar donant les gràcies a totes les autoritats presents i molt especialment a l'honorable consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, Sílvia Paneque. També a tots vosaltres per acompanyar-nos en aquesta 29a Fira del Conill. Aquesta fira ha crescut amb identitat pròpia. Més enllà de ser coneguda arreu de la comarca, és una celebració que els vilafantencs i vilafantenques ens la sentim nostra. Una jornada on l'essència del poble es palpa a cada carrer i a cada plaça. En aquest sentit, la implicació del teixit associatiu de Vilafant mereix un reconeixement especial, des de les entitats culturals, educatives i fins a les esportives. També vull fer valdre la tasca d'acompanyament dels voluntaris de protecció civil, que ens fan costat durant tota la jornada, i la professionalitat del personal de la casa, que ha treballat de valent aquestes setmanes perquè avui tot surti a la perfecció.